Estimats veïns i veïnes, com sabeu estem preparant-nos per a les festes de Nadal, uns dies per a celebrar amb unió i estima a la gent que volem. Han sigut 2 anys complicats, diferents. La maleïda pandèmia ens ha fet canviar el nostre estil de vida. Per fortuna, la sanitat pública i la ciència ens ha permès recuperar part del que havíem perdut. Aquest any que passem, 2021, ens va permetre tindre novament passacarrers en el nostre poble, tindre xerrades, tindre actuacions, poder tornar a recuperar el carrer. Una recuperació que també ha sigut de part de la il·lusió i de l'esperança que 2020 ens va llevar. Estos Nadals que anem a celebrar ara seran un poc diferents, però l'Ajuntament està treballant per a que pugueu gaudir de tots els actes, des de l'aguinaldo fins a la cavalgada de Reis, passant per els concerts, passant per les actuacions al teatre, per tot allò que hem estat preparant amb molta il·lusió per a tots vosaltres. És un esforç que hem fet i que també el tenim que fer complir amb prudència. Hem d'anar a espai i complir les recomanacions que en tot moment les autoritats ens diuen. Han de ser unes festes d'estimar-se, però també de cuidar-se. Per acabar, sols desitjar-vos uns bons dies de Nadal i un feliç 2022. Un 2022 que vos desitge de cor a tots vosaltres que estiga ple de bons moments i de noves il·lusions. Moltes gràcies.